Avui la Montse és la cangur de l'Ona, la filla de la Laura. És un dels intercanvis que es realitza a través del Banc del Temps de l'Escola dels Encants, un espai on cada persona ofereix el que sap fer i a canvi rep altres serveis que necessita i que proposen altres pares i mares. El teu número de soci? Sí, el 14. Jo faig una mica de cangur, en anglès, també en holandès, el que passa és que hi ha menys demanda, diguem-ne, i n'he fet això, doncs he fet de canguratge amb nens i llavors fem cançons. Entonces las familias que tienen algo que ofrecer las entregan y otras familias que lo necesitan reciben el servicio y luego se hace el intercambio, pero no con la misma persona que te entregó. Ai, que bé, moltes gràcies. El Banc del Temps és un espai d'intercanvi on els diners no tenen cap valor i on la moneda és el temps que dediques als altres. El de l'Escola dels Encants va entrar en funcionament a l'inici del curs escolar i ja té més de 30 usuaris. Fa temps que pensàvem de crear una eina que promogués una miqueta el que és la integració i la comunicació entre les famílies. Crec que és la manera ara mateix més responsable que tenim de relacionar-nos entre nosaltres i d'intercanviar els nostres coneixements i les nostres aptituds sense diners de per mig, que potser és la millor lliçó que podem aprendre de tota aquesta crisi, no? La xarxa de Bancs del Temps s'ha anat creant des de l'any 1998. Actualment hi ha 18 bancs distribuïts en 9 districtes de la ciutat. I'm good, I'm great, I'm wonderful. Hello, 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 how are you?